Aviat fareu portes obertes. Quin gran moment. I amb això tinc força experiència. Quin pal portes obertes. I a sobre és dissabte. Si puc, aquest cop m'escaquejo. Obrir les portes de l'escola a gent que no et coneix és tot un repte. El més important és posar-se a la pell d'aquells que vindran, no del que tu creus que ells volen saber. La gent quan va a una sessió d'aquestes vol validar diverses coses. I penso que bastant per aquest ordre. Com són els espais que teniu, el tarannà de les persones que hi ha, la proposta educativa i actualització, el tipus de famílies i alumnes que es trobaran, els serveis extraescolars, sortides, menjador, etc. i el preu i les condicions. Això canvia molt en funció de l'edat de l'alumne. Si és per infantil, busquen seguretats, sobretot de les persones que ho porten. En el cas de primària, els espais prenen més importància. A l'ESO guanya pes la proposta educativa acadèmica respecte a altres coses. I si ets un alumne de batxillerat o FP, normalment no vols anar a portes obertes. Mires per internet les opinions dels altres. Si hi vas, és perquè els pares t'obliguen. A aquesta edat no els importa massa ni els espais ni qui hi ha a dins. Som molt durs a aquesta escola, Anem per parts. Tant si teniu uns grans espais com si no, heu de crear un storytelling que es diu ara. Un relat propi. És a dir, si ensenyeu al gimnàs i dieu això és el gimnàs i tenim dutxes. Molt bé, molt bé. Què passa en aquell gimnàs? Quin valor aporta? Creiem en l'educació física com a part important de la seva formació, el respecte pel seu cos i entenem que és un espai per potenciar molt el treball en equip i els lideratges propis. Home, això canvia. No inventeu relats. Falsejar no ajuda massa. Quan passegeu per l'escola i visiteu espais, feu com si fos un parc temàtic. Cada lloc ha de tenir un valor propi. No ho ensenyeu tot, trieu el millor. Aquí guardem les escombres. Sí, això és una porta i allò una finestra. Les aules són espais importants a tenir preparats. No cal dir que han d'estar netes i organitzades. Però sobretot penseu què hi ha penjat a la paret. La gent, quan no us escolta, mira les parets. I si hi ha un pòster descolorit de l'any 95, generalment no causa bona impressió. Fantàstic. Una de les coses més importants que volen validar és a vosaltres. Aquesta gent és la que vull que eduqui els meus fills? Sembla una tonteria, però és molt important. Molt bé. Heu de ser com sigueu, però causar bona impressió sempre ajuda. No cal ser més simpàtic del que ets, però que no es noti gaire que estàs cabrejat perquè estàs treballant un dissabte. Ells no en tenen cap culpa. Benvinguts i benvingudes, Sembla que ha de ploure avui. Tinc una pregunta. Jo sempre insisteixo que val la pena parlar d'un mateix, presentar-se. Em dic Pau i sóc tutor de 6è. I si som una mica més humans? Soc en Pau, tutor i professor de llengua catalana de 6è des de fa 15 anys. Soc un apassionat de la música, toco la guitarra, i una de les coses que més m'agrada és anar a descobrir pobles de Catalunya. Abans de ser professor vaig treballar de guia turístic per la Cerdanya, però la meva vocació era de mestre. I actualment escric novel·les de misteri en les meves estones lliures. Ostres, que curiós, no? Aquí és on més heu de pensar qui teniu al davant. És el relat que més heu de treballar. L'educació és passió, descoberta, repte. No és un calendari. Ja sabeu per on vaig. Què ens ensenyaran la tela asfàltica de les taulades ara? Quina proposta concreta teniu pels seus fills? No parlo d'assignatures ni d'horaris. Parlo d'objectius i metodologies. És a dir, a qualsevol escola que vagin faran equacions i dictats. Això no aporta valor propi a la vostra escola. Què més hi ha? Presenteu amb gràcia, convenciment, que sigui bonic, que s'entengui. Som una escola molt moderna. Això està molt antiquat. Vols dir que l'altra escola no era millor? Som una escola molt moderna. Sí. No feu servir frases buides perquè ara estan de moda si després no ho fareu. Els alumnes són els protagonistes, treballem per projectes, fan coavaluació. Això queda molt bé, però expliqueu com ho feu i que sigui convincent i real. I si ho expliquen alumnes vostres directament a la reunió? És molt més creïble. Hosti, tu, aquests nanos ho foten bé, Aquesta part normalment s'explica poc i és important que vegin que els que hi ha dins són com ells. Des de fora penses, ui, aquí hi ha famílies així o aixà, els alumnes normalment són... Digueu vosaltres. Som una escola arrelada al barri. El 80% dels alumnes viuen a prop de l'escola. Les famílies són de classe mitjana treballadora, mira com nosaltres, i col·laboren molt en les activitats que fem des de l'escola. Tenim una associació de famílies molt activa que vetlla per tot el que pugueu necessitar. En aquest punt la gent ja està molt cansada. Aneu al gra. Fins i tot podeu donar la informació per escrit i comentar-ho per sobre. No s'apuntaran a l'escola per si fan música o bàsquet els dimarts o els dimecres. Els heu d'haver convençut abans. I seguim el currículum al peu de la lletra. Si podeu, també doneu per escrit. En escoles públiques té menys sentit, però en concertades i sobretot privades és important. Només una sola cosa. Quan aneu a un restaurant, us cobren al final, oi? Doncs no parleu d'informació econòmica al principi. Les fases de venda són seducció,
comprensió, desig i compra. No a l'inrevés. Les portes obertes són com una obra de teatre. Tot ha d'estar pensat i preparat. Vosaltres fa anys que hi sou, però els que venen sempre són nous. Poseu-hi il·lusió, passió i professionalitat. Vosaltres us apuntaríeu a la vostra escola? Uf, no ho sé. Molt bé. Penseu així i tot anirà bé.